Per tot això, el servei d'aigua ha de ser entès com un servei públic i com a tal té tota la lògica que els ajuntaments vulguin fer el pas endavant d'oferir directament aquest servei per part d'ells mateixos, per guanyar proximitat, per vetllar pels interessos de tota la ciutadania i que els únics interessos que estiguin en joc en la prestació del servei d'aigua siguin els de la ciutadania i sobretot també per poder donar suport a aquells col·lectius més vulnerables que en determinats moments poden tenir dificultats econòmiques que els portin a tenir més complicat l'accés a l'aigua potable. Molts ajuntaments de Catalunya en els darrers anys han fet aquest camí que aquestes darreres setmanes s'ha posat en marxa a Vilassar. De fet, el lideratge, el pioner, va ser l'Ajuntament de Figaró-Montmany, al Vallès Oriental, l'any 2010, i avui prop de 40 municipis han recuperat la gestió municipal de l'aigua al llarg d'aquesta darrera dècada. Veiem que en el cas de Catalunya només un 20% de la població del país gaudeix d'una gestió municipal de l'aigua que consumeix, en contrast amb els alts nivells de gestió directa pública de l'aigua que es porta a terme a Europa. Per això, des del Govern de Catalunya, volem acompanyar a tots els ajuntaments que decideixen fer el pas i portar a terme una gestió municipal, una gestió directa del servei d'aigua, com ha fet l'Ajuntament de Vilassar. Amb iniciatives com, des de la pròpia Agència Catalana de l'Aigua, l'Oficina de Suport als Processos de Remunicipalització, que té per objectiu assessorar i ajudar els municipis en les funcions i en l'organització per la gestió eficient de l'aigua.